L'any 2005 el CATS va publicar el primer informe del canvi climàtic i més enllà de les seves recomanacions enfront del canvi climàtic va estructurar el grup d'experts del canvi climàtic. En un moment que Nacions Unides dona un protagonisme en les polítiques, no tant de mitigació, sobretot d'adaptació a l'àmbit regional, el segon informe té una importància no només en ell mateix, sinó en la seva proposta de mètode pel conjunt de les nacions, regions i departaments del món. En el segon informe les dades són molt més completes, en alguns casos es tenen dades quantitatives, quan en l'anterior eren judicis estimatius, i aleshores això comporta que les afirmacions que aleshores es feien ara es fan les mateixes però amb més fermesa i amb més rotunditat. La metodologia del segon informe ha estat una metodologia, diríem, més precisa que la que va tenir el primer. En principi, el segon informe està dividit en 25 capítols, distribuïts en 3 parts. Una primera part que fa referència a les bases científiques, una segona part que fa referència als impactes i les vulnerabilitats, i una tercera part d'un anàlisi sectorial, i després una quarta part que parla o que analitza la recerca, que és molt més petita que les altres. Llavors, cada un d'aquests capítols ha estat encarregat a una persona que ha coordinat l'elaboració de cada una de les temàtiques. Tot aquest procés ha estat controlat o seguit per una comissió de seguiment més institucional, on hi ha representants del CATS, de l'Institut d'Estudis Catalans, del Departament de Medi Ambient i Habitatge i del Servei Meteorològic de Catalunya. Aquí a Catalunya augmenta més la temperatura màxima que la mínima, l'ascens del nivell del mar a algunes zones, en altres zones que queda constant, detecció de canvis fenològics, és a dir, les plantes comencen a desenvolupar, a produir producció primària abans i acaben més tard, per tant podríem dir que el període de vida de les plantes s'allarga. A nivell de riscos, hi ha riscos associats a la major possibilitat d'incidència de períodes més secs, més càlids. Es detecta que hi ha més inundacions, tot i que això serveix per introduir el fet que el canvi climàtic és un dels molts motors de canvis ambientals i que, per tant, moltes vegades no és ni tan sols el més important. Pel que fa a l'aigua, la qualitat i la quantitat d'aigua es preveu que sigui un dels elements més a discutir o més problemàtics lligats al tema del canvi climàtic, tot i que les inversions en infraestructura de proveïment o de tractament poden pal·liar en part aquest problema. I sectorialment podríem dir que a l'agricultura no es pot fer un criteri de caràcter general. Normalment les condicions d'eixut i les condicions de temperatura alta en alguns casos poden produir que les collites periòdicament siguin menys abundants del que eren fins ara. Pel tema de salut s'argumenta que les al·lèrgies pot ser que vagin en augment, mentre que les malalties amb vectors transmissors poden ser ben absorbides, diríem, per la qualitat del sistema de salut. Ara es té una idea quantitativa relativament precisa dels balanços de carboni essencialment lligats als boscos. I en aquest sentit podríem dir que per una banda, en el primer informe es deia que els embornals dels boscos podien tenir un paper important. Ara això està quantificat, el paper aquest important o menys important doncs ja és més relatiu i sobretot s'ha vist que tampoc és un dels jaciments específic d'absorció de carboni, com tampoc ho és els sòls. En els sistemes, diríem, socials, per dir-ho d'alguna manera, el principal nínxol és l'edificació, tot lligat als processos d'edificació, tant pel que fa a l'elecció dels materials per l'edificació com quan hi ha els habitatges o les instal·lacions ja estan edificades per una bona planificació de la seva eficiència energètica. Això té un potencial d'absorció molt gran. I l'altre, obvi, però que aquest és de caràcter general, és el tema del mix energètic, és a dir, de com es genera l'energia. L'activitat en recerca en canvi climàtic durant els darrers 10 anys
augmentat molt i molt, i per tant la productivitat científica ha augmentat molt. Això és bo. Hi ha centres especialitzats, sobretot en agricultura i en ecologia terrestre, que són molt importants i respecte a les seves anàlisis de canvi climàtic. Aquests serien els punts forts. Els punts febles seria que la infraestructura científica encara és feble. La major part d'investigadors, malgrat aquestes excepcions que he dit, doncs estan en departaments en els quals la recerca en canvi climàtic no és estratègica i això els dona una certa fragilitat, i després que el sistema de recerca no tracta amb la importància que té els temes d'adaptació i els temes de polítiques de canvi climàtic. Geogràficament, per identificar-les, podríem dir dos: el litoral, sotmès a extraordinàries tensions, però també sotmès a l'acció d'elements naturals, com ja s'han esmentat, les inundacions o els temporals marítims. Un altre entorn important també és el de les àrees de muntanya. Els ecosistemes de les àrees de muntanya estan més amenaçats. Per què? Perquè la seva capacitat d'adaptació és inferior, i després les actuacions econòmiques o les activitats econòmiques lligades a les àrees de muntanya, que fins ara estaven destinades només a un determinat turisme, que era el turisme d'hivern, els canvis de les condicions ambientals poden produir que siguin econòmicament menys rendibles. El que hem de fer és treballar en dos entorns, un per adaptar-nos i un altre per fer aquelles accions que disminueixin la força d'aquest canvi, és a dir, la suavitat, diríem, d'aterrament a les noves condicions. Catalunya és un país petit, no tota la seva responsabilitat està en Catalunya, però és una part integrant del món desenvolupat que té una responsabilitat, diríem, afegida en aquest context, i els estudis com el que es fan, que també s'han de fer en altres entorns, naturalment, doncs contribueixen a fer una actitud, diríem, responsable en el context global, però també intensa en el context local nostre.